I el Formentera, per part seva, jugarà també diumenge a migdia a Sagunt. La visita a l'Atlético Saguntino és el primer desplaçament a la península que fan els de Tito García San Juan. El míster aragonès sap de la importància d'aquest partit davant un rival que va aconseguir la permanència l'any passat fent-se fort com a local. El Formentera podrà alinear Kingsley Foby, però encara compta amb la baixa de Bruno Vinicius per sanció. Yo creo que es importante no encajar, estar serios defensivamente, porque opciones vamos a tener. Como decía antes, con el paso de las semanas estamos generando también más ocasiones y yo creo que la clave está ahí en no encajar y aprovechar una de esas.